Tanqueu els ulls. Penseu en un hospital. Quines imatges us venen al cap? Gairebé segur que heu imaginat passadissos, quiròfans, habitacions, consultes, però difícilment us hauran vingut al cap els pacients i encara menys les seves emocions, malgrat estar en moments importants de la seva vida. I és que darrere de cada diagnòstic hi ha una persona que té por, que té dubtes, angoixa o simplement la necessitat de sentir-se escoltada. I precisament d'això parla la humanització, de no perdre de vista la persona enmig d'un sistema sanitari tan eficient com complex. Alguns dels centres mèdics de referència a nivell mundial estan treballant projectes molt interessants en aquesta línia. I Mutua Terrassa ho ha adoptat com una aposta estratègica per incorporar aquesta mirada més humana en l'atenció a pacients, famílies i professionals. Avui volem entendre què vol dir exactament humanitzar la sanitat, com es tradueix això en el dia a dia i quin impacte real pot tenir en l'experiència de les persones, és a dir, de tots nosaltres. Per parlar-ne ens acompanya la Mamen Nicolàs, que és presidenta de la Comissió d'Humanització i Experiència Pacient de la Fundació Assistencial Mutua Terrassa. Jo soc en Marc Ladorta i això que esteu veient és un nou Dijous de Mútua. Mamen Nicolàs, benvinguda i moltes gràcies per ser avui aquí als Dijous de Mútua. Gràcies, Marc. Això de la humanització, com ho explicaries? Ens pots posar alguns exemples perquè ho puguem entendre? Mira, jo et diria que humanitzar és canviar la mirada. No? Al final és entendre que darrere d'una persona, no? D'un pacient, hi ha una persona que té unes emocions, unes preocupacions i unes necessitats que van més enllà del diagnòstic o de la malaltia. No? Tu has dit ben bé que el sistema sanitari és complex i és així. I dintre d'aquesta complexitat, no? Que fa que a vegades els pacients, no? Les persones que tenem es perdin entremig d'aquest sistema, hi ha altres factors que han pogut contribuir a perdre aquesta mirada, no? L'alta especialització o la tecnologia, no? Que són grans avenços i que salven vides, però que poden haver contribuït a que aquestes emocions, no? Això que preocupa els pacients, la seva experiència, quedi en un segon pla. Clar, dona la sensació que cada vegada és més fàcil tot, en el sentit que és més eficient, però potser és un pèl més fred, no? De que ja, no sé, que l'entorn, no? Tot va més automatitzat, tot va per uns canals més... Bueno, no sé si seria així, no? Que també, i això també és molt la percepció de les persones, però si més no, és que el focus no estava posat en l'experiència, no? I en aquests aspectes. Per què diries que és tan important tot això? Home, és important perquè quan les persones estem malaltes, no? Tenim una malaltia, ens porta a una situació de vulnerabilitat, no? Canviar el rol de la persona, no? Si estàs ingressat, si tens dolor, genera una incertesa, no? I una preocupació que afecta també en la recuperació, no? I en tot el procés, en com viu la persona al procés. Llavors, és important que li donem lloc a això, perquè també forma part de la persona. No ens podem separar de les emocions, no? No podem centrar-nos només en la part física. I al final intentar, de la manera que sigui possible, millorar l'experiència que estan vivint. Has dit la paraula vulnerabilitat. Jo no he estat, afortunadament no he passat mai per un quiròfan, però la gent que hi ha passat al meu voltant em diu, et sents tan... Sí, no és que et sentis despullat, a banda que estàs despullat, és que et sents tan vulnerable. És a dir, feu el que heu de fer, no? Però hi ha aquest sentiment a vegades, no? Molt íntim, no? Que per a més és com molt personal i que potser ningú del voltant està empatitzant, estan fent la seva feina, fan el que han de fer, diríem, no? Però potser no hi ha aquesta empatia o troben a faltar, no? El pacient a vegades aquesta petita empatia, no? De dir, hosti, és que em sento aquí totalment, no? Per això és important entendre, o sigui, òbviament és la nostra feina, no? Sí, està clar, no és curar-se. Sí, el focus sempre ha d'estar en la salut, no? En recuperar la salut, però si entenem, no? Si els professionals entenem i amb aquesta vocació de servei que tenen els sanitaris, que la persona està en un moment de vulnerabilitat, no? Estan en una posició que ja el fet d'estar estirat et fa molt vulnerable, doncs segur que hi ha accions que es poden fer que poden afavorir o minimitzar com a mínim aquest impacte emocional, que òbviament està, però que es poden acompanyar. I anem ja a com es fa tot això, és a dir, quines coses esteu canviant, voleu canviar? Mira, jo diria que per fer-ho el que està clar és que cal tenir un pla. O sigui, nosaltres en l'entitat, com has dit, és una aposta estratègica, no? O sigui, és un objectiu estratègic el transformar l'atenció que donem, per una banda fent-la més humana i també incorporant la veu del pacient, no? Preguntant-li. O sigui, ara, no és que abans no féssim
no féssim accions humanitzadores. De fet, nosaltres, quan vam començar el pla d'humanització, vam constituir la comissió d'humanització Això ja fa temps. Mira, això va ser el 2022. 2022. El primer que vam fer, a part de recollir l'opinió dels pacients i vam fer entrevistes a pacients, a professionals, i llavors tot això vam recollir les necessitats que hi havia per enfocar cap on anàvem. Una de les coses que vam fer va ser recollir les iniciatives que ja s'havien implementat. I vam fer un documental, que és el documental Hospitales Humanos, que et convido a veure. El mirarem. I que dura 40 minuts, vull dir que ja s'estaven fent accions, però no formava part de l'ADN de l'entitat. Amb el pla d'humanització el que volíem és això, que estigui present arreu. Cada vegada que fem un projecte, cada vegada que es fa un nou espai, que es tingui en compte aquesta mirada. Clar, el repte no és menor, perquè sobretot per la dimensió, anava a dir estratosfèrica, del que és, per preparar una mica aquesta entrevista, hem estat mirant algunes dades, clar, només en visites, diríem, tant el que és, perquè a més això ho feu a nivell transversal, ho feu tant a l'assistència primària, com a l'hospital, com a consultes externes, en totes les capes, diríem, del que gestiona l'Hospital Universitari. La intermèdia, amb Centre Vallparadís. Exacte, no? Per tant, estem parlant de, no sé, gairebé de 2,5 milions de visites, de moments en els que tot això passa en un any, no? És una bestiesa i amb desenes de milers de professionals implicats. Doncs això és un repte, perquè al final es tracta de canviar la cultura. És un canvi cultural i per això necessites la implicació de molts professionals. Llavors nosaltres com ho fem? Ho hem anat estenent, quan recordo que vam presentar el pla d'humanització, molts professionals va ser molt benvingut perquè molts professionals tenien necessitat, veien que calia fer alguna cosa i era una manera de dir, vale, ho tenim aquí i anem a veure com ho materialitzem. De fet hem incorporat moltes iniciatives que no havíem contemplat en el pla però que li hem donat lloc perquè van sorgir de necessitats reals que ens traslladaven. També va haver-hi la part aquesta de resistència de dir... El canvi. Resistència al canvi i que la paraula humanització en un principi, tot i que ara està molt implementada, forma com deia, del nostre ADN, sí que és veritat que els professionals que estan allà, que viuen situacions molt complexes, en el dia a dia diuen què passa, que és que deshumanitzem. No, els professionals probablement no, hi ha punts de millora, és el propi sistema, el que comentàvem al principi, però cal donar-li aquest relleu. Llavors, com ho fem amb la implicació? Es fa possible amb la implicació de crear en xarxa. Al final nosaltres tenim comissions específiques per àmbit, a part de la comissió d'humanització tenim diverses subcomissions a crítics, urgències, atenció primària, que van implementant iniciatives reals, que a més és el fet que el canvi no sigui només fum, sinó que realment es vagi veient que hi ha un canvi global. I això és el que va calant i va creant xarxa i que sense aquest teixit seria impossible la transformació. I suposo que això també implica que quan entren professionals nous, en l'àmbit que siguin, doncs també se'ls fa, se'ls explica aquesta nova manera de fer que té l'Hospital Mutu Terrassa. Sí, la veritat és que en el programa d'acollida que es fa, fem una sessió d'humanització i expliquem el que és, per què és important, i des de la perspectiva dels pacients, i també aprofitem per fer difusió del pla. També en els residents, els nous residents, hi ha una sessió que és de professionalisme on s'intenta donar la mirada, aquesta mirada del pacient. A vegades els professionals ens hem de treure la bata i mirar, tenim una posició com molt vertical i quan canvies i ets pacient i estàs en aquesta situació d'horitzontalitat tan vulnerable que parlàvem, doncs la cosa canvia. Els residents, perquè la gent ho entengui, són aquells metges que estan acabant la seva formació, que estan estudiant medicina, i que els últims anys estan obligats a fer el que se'n diu la residència, que és, no sé si són 2 o 3 anys. Per especialitzar. A nivell de metges, a nivell d'infermeria, amb les llevadores o salut mental, i també a nivell dels psicòlegs. I aquests residents no necessàriament s'acabaran tots aquí en aquest hospital, o la majoria sí, o com acostumen a això? Ara pregunto. Alguns sí, alguns sí, alguns no, però per nosaltres formen part del teixit de mútua. Perquè estan uns anys... Exacte, però que també està bé que quan se'n vagin a un altre centre se'n vagin amb aquesta mirada, no? O sigui, al final això és bo per tots. Absolutament. Molt bé. Em deies que hi ha un pla, i aquest pla segur que té unes línies estratègiques, ens les pots desgranar una mica? Sí, tant. Mira, les línies...
és que són, doncs això, no? Aquest canvi cultural, la primera seria que genera aquesta cultura, fent difusió del pla dintre de l'organització i també a fora. Després, un dels aspectes clau que se'ns demanava, no? Amb aquest anàlisi que et vaig dir previ, que t'he dit que hem fet previ, vam veure que era la informació, la comunicació i el tracte, no? Aquest és un aspecte molt rellevant que també abordem. L'altre és tenir a la persona, entenem per persona, als pacients, incorporar les famílies, que eren els grans oblidats, i tots sabem que quan una persona emmalalteix el seu entorn, i també els professionals, perquè és molt important cuidar els que cuiden. I després l'altre aspecte són els espais i els serveis de confort, que sovint es minimitzen, però que tenen un gran impacte en com viu tot el recorregut i el pacient. Ara parlem una mica més de detall de tot això. M'interessa sobretot aquesta primera part de la comunicació. Per què és tan important com expliquem les coses i com ens relacionem amb pacients i amb famílies? Home, jo crec que tu que ets un comunicador saps que la comunicació és un superpoder, perquè al final pot transformar, no? Tenir informació ens dona tranquil·litat. Una prova d'això és que la gran majoria de consultes de Google o de la IA ara són sobre dubtes mèdics i, per tant, la gent necessita aquesta seguretat. Això vol dir que nosaltres ens hem d'adaptar. Els professionals hem de tenir eines i estratègies que donin resposta perquè la persona entengui el que li volem explicar, per donar-li temps, perquè pugui sostenir el que li estem explicant i, sobretot, garantir que la persona està entenent. Per això és molt important i nosaltres en aquesta línia tenim un pla, dintre del pla de formació continuada de la nostra entitat, tenim formació, a més dins de l'horari laboral, o sigui, una formació dirigida, que li diem, sobre identificar l'estil comunicatiu. Utilitzem una metodologia que es diu Insight, que el que fan és que els professionals entenen quin és el seu estil comunicatiu, però que també n'hi ha de diversos i se'ls donen eines. També fem tallers de simulació, de situacions reals que es poden trobar, per donar-los estratègies, perquè al final la comunicació també s'entrena. Oh, i tant. La comunicació comença per escoltar. Això és el primer. Això és el primer. És impossible. Això no puc dir jo. Jo no soc metge, però sí que em dedico a això. Llavors jo què et puc dir? És impossible comunicar més si abans no escoltes bé. Saps que hi ha estudis que diuen que la Mayo, la clínica Mayo té un estudi en què s'interrompeix en una visita, s'interrompeix als 9 segons al pacient. Vull dir que és molt important perquè a més això pot repercutir a més en les decisions clíniques que es prenguin. I després que no és el mateix adreçar-te a un adolescent que a una persona gran, de segons quin nivell cultural, intel·lectual, és a dir, hi ha moltes coses, diríem, has de llegir molt bé qui tens al davant, per després modular també la manera com t'hi adreces i perquè li arribi aquell missatge. Això és un repte que tenim els professionals, sens dubte, i des de Mútua estem intentant donar estratègies, tant aquestes formacions com un manual de paraules clau que s'ha fet des d'atenció al pacient i família. Vull dir que al final hem d'acompanyar els professionals també a poder fer això. Clar, aquesta part de cuidar els professionals també n'heu parlat, també surt en el pla, ho has esmentat. Per què això també és tan important, tan necessari amb aquest canvi de mirada? Bueno, doncs perquè al final els professionals som humans, i per donar un tracte personalitzat, amb humanitat, has d'estar bé i no deixem de ser persones que tenim les nostres motxilles. A més, pensa que els professionals sanitaris viuen en situacions molt complexes, conviuen amb el patiment, amb la vulnerabilitat, i això fa que necessitin tenir, com et diria, també eines per poder gestionar les emocions i també s'han de sentir cuidats. Jo des de fora em sembla la cosa més difícil, és a dir, curar una persona has d'estudiar molt, n'has de saber molt, però aquesta part de ser capaç de, no et diré separar, és a dir, però de que no t'impactin com perquè al final tu ara estàs davant d'un cas que pot ser molt greu, que fins i tot pot acabar malament, però després en tens un altre. És a dir, després en tens un altre. O sigui, al cap d'uns minuts en tens un altre. I mereix la mateixa atenció, la mateixa empatia, la mateixa... I aquesta capacitat de blindar-te tu emocionalment, però al mateix temps tenir aquest grau de complicitat, diguem-ho així, amb el pacient,
Em sembla increïble, a més a tots els estrats, des d'infermeria, medicina, metges, a tots. TCAIs, els administratius que estan davant, que són els que reben d'entrada al pacient, i situacions complicades, és complexa. I tu dius blindar, però no sempre és fàcil. No, és impossible. Això porta un cost emocional important, i un desgast, i bueno, doncs hem d'intentar ajudar, no? Llavors els professionals, clar que els hem de cuidar, perquè si cuidem els professionals, cuidem els pacients. Una cosa sense l'altra no té sentit, i els hem de donar estratègia. Nosaltres tenim una comissió de cuidar els que cuiden, que el que intentem és això, proporcionar, tenim formacions sobre gestió d'emocions, gestió de conflictes, també tallers de benestar emocional, fem un curs de marxa nòrdica, això ja... Sí, n'hem parlat en els dijous de Mútua. Sí, exacte, vam entrevistar la Pilar. Vam estar per aquí fora amb els bastons. Sí, doncs fem aquest curs, en alguns àmbits en concret, que són professionals que tenen final de vida, hi ha àrees que són més complexes, i de major càrrega que unes altres. Intentem generar espais de compartir, estem treballant en això. I una altra línia que comentava és el tema dels espais i del confort, no? Entenc que, per tant, l'entorn físic també és quelcom que es pot humanitzar. Absolutament. I a més, pensa que un entorn pot generar calma o pot generar estrès. És claríssim. O et pot fer que la situació que estàs vivint, que és complexa, la visquis millor o que et sentis pitjor, perquè no acompanya. Llavors nosaltres creiem fermament que els espais és una cosa que hem de cuidar, que s'han d'humanitzar. En aquesta línia ja fa molts anys, que per exemple les sales de parts estan molt humanitzades, tot el procés de part en si. Les sales de químia, no? Em sembla que hi havia hagut un projecte que es deia Maia, que era artista, que havia... Això són propostes que... Però ja anaven cap a aquest... pacients... No hi havia la comissió i tot, però ja s'estaven fent. Per això et deia, que ja s'estava fent, poder no tenia un paraigües com el que tenim ara, i una direcció clara, però quan sorgia una iniciativa això estava, i ja t'he dit, que a més aquesta era justament una proposta d'una pacient, però a més això ha evolucionat més, perquè mira, els pacients que estan en un procés oncològic passen moltes hores a les sales d'espera, i són moltes les visites i a més es troben malament perquè estan enmig d'un procés molt complex. Aquí vam tenir la fortuna que la Fundació Nou Cims té un programa que es diu Domum, que el que fa és humanitzar els espais d'espera, o juntament amb d'altres accions. I clar, aquí hem pogut fer que un espai que és tan dolorós pels pacients sigui més amable, igual que les sales d'espera d'urgències, les pediàtriques. Intentem, quan creem alguna nou, ja posar-li aquesta mirada i a part d'això anar transformant altres espais. Això et podria dir atenció primària, s'ha fet un projecte que és un conveni juntament amb les biblioteques de cada ciutat que és acompanyem a l'espera, i ens agradaria no tenir esperes, però són una realitat i ja treballen altres, hi ha altres àrees de Mútua que treballen aquests aspectes, però si més no podem amenitzar l'espera, fomentar la lectura, l'intercanvi de llibres, tot ajuda. Mirem, tot ajuda. Quines altres iniciatives que estan previstes en aquest pla destacaries? Doncs jo et diria, és que em deixaré moltes, perquè són 4 anys que hem fet. Tenim mitja hora com molt, és a dir que tampoc... I hi ha projectes que són... Tornem a convidar l'altre dia per això, Vinga. Si ens quedem curts, això no pateixis. Doncs jo què et diria? Mira, tenim des d'iniciatives que són petites, però que generen canvi, com el Toca la Vida, que al final és... A nosaltres també ens agrada obrir-nos a la ciutat i treballar amb entitats d'aquí o fomentar la participació amb els voluntaris. Per exemple, en el Toca la Vida, gent que toca el piano i que dedica unes hores a venir i amenitzar els espais. I això ho hem anat fent en diferents àrees, des dels hospitals de dia, oncològics, després de la rehabilitació, ho fem al sociosanitari, la salut mental. La música ajuda. Transforma. La música ajuda tant. Li dona caliu a aquesta fredor. I mira, per qüestions de feines hem entrevistat moltes vegades a molts pacients i moltes vegades tenen aquell record de, no sé, des del dia del part, el dia que estaven intervenint d'una altra cosa que era més complicada, des de l'espera, i la música ajuda tant.
tant. Per entrar al quiròfan, no? Al quiròfan. També, no? I dius, va, tria la cançó i entraràs. I això també molts professionals tenen aquesta mirada i nosaltres ho volem com ajudar-los, no? Que no sigui ja tan depenent de la persona, sinó que realment la institució digui, no, ara anem a convidar això. Després tenim un projecte que ens fa especial il·lusió, que és el Gospital, perquè a més vam ser Gospital, li vam posar aquest nom. A veure. Nosaltres teníem la demanda dels pacients que estan en llarga estada en el centre sociosanitari, no? En Vallparadís, que a vegades conviuen amb la seva mascota. Nosaltres ja t'he dit que li donem importància al seu entorn i que no podien veure el seu gos. No? Llavors el que vam fer va ser entrar en un centre sanitari, una mascota diferent dels gossos de teràpia assistida que tenen com un altre... Llavors vam fer un conveni amb el Col·legi de Veterinaris de Barcelona per garantir que tot fos amb seguretat, té un circuit i llavors poden visitar quan el pacient i la família ho demana, ha de fer un circuit que ha d'anar al veterinari per garantir que pot venir al centre i llavors pot entrar a visitar el pacient. Hi ha hospitals fins i tot que tenen això, mascotes residents, com aquells que diuen, sobretot a Sant Joan de Déu i llocs així més infantils, no? Que estan allà gairebé en nòmina, gairebé. Nosaltres tenim en nòmina. Sí? Teniu gossos en nòmina? No és en nòmina perquè afortunadament, això encara no ho podem fer, però sí que és veritat que tenim la col·laboració de Purina Aliança Animal i llavors tenim el Harco i la Linda, que són dos gossos de teràpia assistida, que és una col·laboració que fem. Harco i Linda. Harco i Linda es mereixen... Van amb la nostra tàssia, Es mereixen un dijous de mutu, el Harco i la Linda. Segur. La Glòria i l'equip de salut mental, que és amb els equips que estem treballant la teràpia assistida amb gossos, entenent com a que forma part del pla terapèutic, perquè no és una activitat lúdica, sinó que forma part, són unes sessions, hi ha uns objectius clars i ho fem a salut mental, ara ho estem fent al TEA, també ho hem fet amb adults, a la unitat de trastorns alimentaris, i la veritat és que estem aprofitant i fent recerca, perquè és veritat, Marc, que en la humanització hi ha poca evidència i hem d'aprofitar els projectes que nosaltres fem per generar aquesta evidència també, i la veritat és que és fantàstic, ells ja et dic que van amb la tàsia. Sí, molt bé, doncs estic em moro per conèixer-los, vull dir que li farem un dijous de mutu. Escolta'm, i com impliquem el pacient en tot això? És a dir, com el pacient, a banda de rebre aquesta mirada més humanitzadora, com pot participar a construir-la? Doncs demanar-li l'opinió. Vull dir que és algo tan senzill i tan complexa com això, no? Fent-lo partícip en el dia a dia, prenent decisions sobre el seu procés, el que està... I això vol dir adaptar-nos a explicar-li perquè sigui capaç de prendre decisions, i això és una cosa que ha de fer el sistema en general, no és algo el que hem d'escoltar, el que hem d'escoltar. Clar, el que dèiem d'escoltar, però això ha d'anar acompanyat, o sigui, els professionals ens ha d'ajudar el sistema també a poder-ho fer-ho, no? Amb recursos, vull dir, com podem explicar, amb temps, vull dir, poder fer això a nivell micro, et diria, però després a nivell macro vol dir que les institucions hem d'incorporar la mirada del pacient i de la família. Nosaltres en aquest sentit tenim l'àrea d'atenció al pacient i família, que fan una feina extraordinària, tenim moltíssimes, o sigui, analitzant totes les opinions. També quan fem qualsevol projecte demanem l'opinió, fent grups focals, on ara, per exemple, nosaltres tornarem a elaborar, perquè ja hem acabat el primer pla d'humanització i començarem a treballar el segon, i volem demanar la veu del pacient i tornar-li a preguntar el què. Llavors, no és només preguntar, sinó després com això ho trasllades. Doncs, clar, tu, la comissió com a tal i el pla té un recorregut relativament breu, és a dir, fa 3-4 anys que tot això va arrencar, però tu fa més de 20 anys que estàs a l'hospital. Fa més de 20, sí. Fa més de 20 anys que estàs a l'hospital, vens de l'àmbit de l'infermeria, infermera. Clar, si mires enrere i veus el canvi amb tot això que hi ha hagut, suposo que és majúscul, no? I tot i que encara queda molt per fer, Clar, la participació, sobretot, el demanar l'opinió i el que incloure, o sigui, nosaltres tenim comissions on hi ha un pacient, i el nostre futur és fer un consell d'incorporar els pacients de forma arreglada, però hi ha altres aspectes que jo veig que hi ha molt canvi. Jo què et diria? Nosaltres tenim un projecte que lidera Infermeria, que és el projecte Sueñón, que és afavorir el descans nocturn,
I això és una iniciativa que temps enrere era, doncs els pacients no venen aquí a dormir, no? Vull dir, que era una frase que jo podia haver escoltat. En canvi, ara se sap, no?, que el descans, però no dels pacients, de qualsevol persona, és fonamental per recuperar-se, i en aquest sentit nosaltres hem reorganitzat les cures, tots els materials, no?, que es compren, els carros, es mira que siguin d'un impacte sonor baix, coses així que, o per exemple, recentment, l'últim projecte així que tenim, que acabem de posar en marxa, és els passejos que curen, no? Que és que els pacients de la UCI puguin sortir a l'exterior. Molt bé. I llavors, clar, això necessita, no? Bueno, es pot fer, de qualsevol manera. De qualsevol manera. És veritat que, a més, nosaltres necessitem molt protocol·litzar bé, ens agradaria anar més ràpid, però, al final, el camí es tracta de començar és anar-ho fent i anar avançant, no? Llavors, això el que pretén també és, tot i que nosaltres tenim una UCI molt humanitzada, amb llum exterior, no? Vull dir que tenim una comissió d'UCI que intenta establir aquestes estratègies, clar, aquesta és una experiència transformadora totalment pel pacient que porta molts dies ingressats. No? I ja per acabar, què ens queda per fer? És a dir, entenc que queda moltíssim. També has dit, i has avançat, que esteu ara arrencant el segon pla. Cap on mirarà aquest segon pla? Doncs continuarà posant la mirada en millorar l'experiència de les persones, i sabem que seguirem amb unes línies continuistes perquè són fonamentals, no? Com és el tema de la comunicació, el tema dels espais, però també et dic, no? Volem veure, ara farem un procés participatiu tant de professionals com de pacients, com et comentava, per veure cap a on estan les necessitats. Vull dir que el fet de fer un nou pla ens convida a tornar a posar la mirada en el que és important, a què hem arribat, no? Quines lliçons hem après i com podem continuar construint camí. Perfecte, doncs queda clar tot el que ens has explicat. Si et sembla, anem a intentar fer un resum una mica de les idees principals. Hem dit com humanitzar és posar la persona i no només la malaltia al centre de l'atenció, de tota l'atenció integral, que la comunicació, el tracte, l'acompanyament també formen part de la cura d'aquella persona, la manera que expliquem les coses, no? I que per fer això abans hem d'escoltar, que per cuidar bé els pacients també cal cuidar els professionals, hem d'assegurar que estan en un entorn en el que se senten confortables i que emocionalment estan al màxim de reforçats possibles, que els espais petits, els petits gestos i l'experiència viscuda tenen un gran impacte en com aquell pacient rep aquella atenció i, per tant, en la seva recuperació. I també hem dit que la humanització no és un projecte puntual, sinó que és una manera, jo crec que aquesta és la idea central, que és una manera d'entendre la sanitat, és un canvi de mirada integral, global i per sempre. És a dir, això no pot fer més que anar endavant, no? És com la sostenibilitat o com altres conceptes, diríem, que els hem d'integrar en el nostre dia a dia. Exacte. Jo també t'afegiria el fet de fer xarxa. I de fer xarxa. De fer xarxa interna, no? Amb aquest teixit de professionals i també xarxa externa, amb la ciutat, amb altres entitats que ens ajuden. O sigui, hi ha projectes que, si no tinguéssim la col·laboració de fundacions o d'entitats, no podríem dur a terme. I amb l'Ajuntament, vull dir, al final que sigui un projecte no de mutu, sinó un projecte de ciutat i de mirada, no? Cap a la sanitat. Perfecte. Doncs avui hem après que humanitzar no sempre vol dir fer grans canvis. A vegades comença amb una conversa, amb escoltar, amb informar millor, o simplement amb fer sentir una persona que no és un número, sinó algú que està passant per un moment important de la seva vida. Mamen Nicolàs, presidenta de la Comissió d'Humanització i Experiència Pacient de la Fundació Assistencial Mutu Terrassa, moltes gràcies per venir, per explicar-nos aquesta feina que potser no és molt visible, potser no hi ha el gran titular, però que hi ha moltes cosetes que, si us aneu fixant, doncs segur que us trobareu que estan passant a l'hospital i que esteu fent cada dia i que milloren tant l'experiència dels tants pacients que passen per Mutu Terrassa. Gràcies per venir. I gràcies també a totes les persones que ens seguiu a través de les xarxes socials de Mutu Terrassa i del diari digital Mont Terrassa. Ens retrobem ben aviat amb un nou Dijous de Mutu. Fins aleshores, molta salut a tots i a totes.